Aprofita la meva estada a Barcelona per entrevistar la politòloga Elena Castellà. Ella, a més, és membre de la Junta de l'Institut de Drets Humans de Catalunya. En les darreres eleccions generals hem vist com Vox ha augmentat els seus resultats. De quina manera influïx la seva presència, esta vegada més forta, en la vida política? La presència de l'extrema dreta, com en el cas de Vox, com ha pogut passar a altres països de la Unió Europea, no és tant que també la seva presència més o menys alta al Parlament, ja que, per exemple, ara Vox, al tenir més de 50 diputats, podrà presentar un recurs d'inconstitucionalitat a qualsevol llei, cosa que no passava si hagués tingut menys de 50 diputats, sinó la capacitat que té l'extrema dreta de Vox, però en general l'extrema dreta europea, d'acabar marcant el discurs i l'agenda de la resta de partits. Llavors fa que s'acabin normalitzant certes propostes polítiques vulneradores de drets o que suposen una regressió dels drets humans i de la democràcia cap als altres partits tradicionals, ja siguin de dretes o a vegades també fins i tot d'esquerres, no? I acabem acceptant coses abans inqüestionables com a normals dintre del debat públic. Per mi aquesta és la gran victòria de l'extrema dreta i, per tant, la gran derrota de l'anti-extrema dreta o de l'antifeixisme. L'extrema dreta ha utilitzat molt la paraula xiringuitos, referida en molts casos a col·lectius i associacions relacionats en la defensa dels drets humans, col·lectius LGTBI, feministes. Com pot afectar a aquests col·lectius l'embat de l'extrema dreta? L'essència per mi del discurs de Vox i de l'extrema dreta europea és el qüestionament dels drets humans, és a dir, el qüestionament de la idea de que tots, per al simple fet de ser persones, siguem dones, col·lectiu LGTBI, immigrants o qui sigui, tenim els mateixos drets i per tant l'Estat ens els ha de garantir. L'essència del seu discurs és el qüestionament de tot això. Per tant, aquelles organitzacions que lluiten per promoure aquesta igualtat i aquesta protecció dels drets humans de totes les persones són els seus enemics directes. Llavors, l'única manera que tenen de desprestigiar-los i de qüestionar tot això és d'alguna manera desprestigiar aquestes organitzacions, dient això que són un xiringuito, que només existeixen per motius econòmics, per poder-se lucrar d'uns problemes que realment no existeixen, etc. Ho veiem també com en el cas de Polònia, per exemple, amb les organitzacions que protegeixen a dones en risc que han patit violència de gènere o a col·lectiu LGTBI han estat molt perseguides, o a Hongria, amb Orbán, com també s'ha fet una persecució sistemàtica de les organitzacions que treballen amb les migracions, també a Itàlia amb Salvini i les organitzacions de salvament marítim, perquè al final totes aquestes organitzacions són les úniques que els hi planten cara directament i que estan treballant per aquests drets humans, que a vegades els estats o els partits tradicionals diem que en certa mesura li acaben comprant el discurs de l'extrema dreta. Per tant, ells veuen aquestes organitzacions com una oposició frontal al seu qüestionament als drets humans i per tant són una amenaça cap a ells. Llavors, realment, comprar aquest discurs, com també en certa mesura va fer, recordo fa uns mesos, el govern del PSOE quan Open Arms estava rescatant a alta mar entre Itàlia i Líbia i va dir alguna cosa així com que per poder rescatar havien de demanar permís, quan els drets humans ens diuen que i les lleis de salvament marítim que ningú ha de demanar permís per rescatar una persona que s'està a punt de morir a alta mar. Doncs aquest qüestionament dels drets humans i de l'essència de tot això és un risc que si s'aplica doncs realment pot ser, crec que més perjudicial per la situació dels drets humans i per la protecció dels drets humans en general, que aquestes organitzacions deixin de tenir finançament o deixin de tenir el suport dels estats més enllà de les lleis, que de fet moltes de les lleis que existeixen ara en temes com asil o així no és que no siguin prou efectives, sinó que simplement no es compleixen. Llavors, aquestes organitzacions moltes vegades són les garants de que els drets humans estiguin protegits. S'ha intentat crear un cordó sanitari i aïllar d'esta manera l'extrema dreta. Creus que les institucions de la Unió Europea tenen consciència del que suposa l'extrema dreta per a la democràcia, tal com l'entenem avui? Sí, jo crec que en tenen consciència. El cordó sanitari és una bona estratègia en primer terme, perquè el que fa és impedir-te que l'extrema dreta tingui poder,
però alhora si no l'acompanyes d'això de discurs, de realment una alternativa discursiva a aquest projecte de l'extrema dreta, pot acabar reforçant el discurs de l'extrema dreta victimista de que ells són els únics diferents i que veus com tota la resta de partits polítics s'han aliat contra ells perquè ells són els únics que es preocupen realment per la ciutadania. Llavors, jo crec que els partits a nivell europeu, els partits o les institucions sí que tenen consciència d'aquesta amenaça que pot ser l'extrema dreta pels valors fonamentals de la Unió Europea, però alhora hi ha aquesta doble dicotomia, no? De com en som conscients i diuen fer-hi un bloqueig, però alhora en certa mesura acaben comparant el seu discurs. Llavors això entra en col·lisió i veiem altres disfuncions d'aquesta oposició dels partits tradicionals a l'extrema dreta, com per exemple el Parlament Europeu, on la majoria de l'extrema dreta s'agrupa dintre el grup d'Identitat i Democràcia, que és on hi ha Le Pen, on hi ha l'AfD d'Alternativa per Alemanya, on hi ha els partits clàssics de l'extrema dreta, però per exemple veiem com en aquest grup polític sí que se li ha fet una mena de cordó sanitari dintre el Parlament Europeu per no deixar-los presidir comissions, etc. Però en canvi hi ha partits d'extrema dreta en altres grups, com podria ser el cas de Vox o en el cas del partit que ara mateix està governant Polònia, que està en el grup dels conservadors, i a ells no se'ls fa aquest cordó sanitari, o el partit d'Orban, que està al Partit Popular Europeu. Llavors veiem com sí que aquells partits que s'han agrupat dintre d'un grup clarament d'extrema dreta se'ls fa una mena de cordó sanitari a nivell europeu, però en canvi aquells partits d'extrema dreta que estan en grups més difuminats no se'ls fa i al final acaben proposant el mateix. Notes de llibertat. Música i drets humans en la sintonia de Vox UG Ràdio amb Sergi Moyano.